Hola a tothom, soc en Joel Burg, administrador i secretari de Minyons Escoltes i Guies de Catalunya, i avui, amb motiu del Sant Jordi a casa del Cau d'Olot, us parlarem què és el moviment Escolta català. El moviment Escolta és un moviment mundial que aplega més de 40 milions de membres a tot el món, i el seu principal objectiu és que els nostres infants i joves esdevinguin persones actives, conscients i compromeses amb la societat. I com ho fem tot això? Tot això ho fem bàsicament amb la pedagogia del projecte, que és el gran eix al qual s'estructura tota la nostra activitat. La pedagogia del projecte posa en centre del nostre mètode els infants i joves perquè ells mateixos puguin ser els propis protagonistes de tot allò que ells volen. Com ho fem? Ho fem des de la part en què eduquem, en què puguin decidir què volen executar al llarg del curs i en aquest camí els acompanyem perquè vagin esdevenint persones crítiques i compromeses amb allò que volen aconseguir. Comença tot el projecte, comença sempre amb unes descobertes on els nostres infants i joves s'obren al món i van descobrint coses diferents cada any. A partir d'aquí es fa una pluja d'idees on tots els infants, amb diferents fórmules, es fa una primera proposta de quines són aquelles coses que els agradaria fer. A partir d'aquí, en base del consens, no des de les votacions, sinó del consens, perquè treballem en equip, no treballem des de l'individu, sinó treballem des de la comunitat, i per tant, a partir d'aquí, tots junts decideixen quin és aquell objectiu en què volen assolir. Un cop tenen clar l'objectiu, es desgrana i es calendaritza com arribaran fins allà amb l'ajuda dels CAPs. Els CAPs són els adults, els joves adults que els acompanyen en tota aquesta etapa, els que en coneixem vulgarment com a monitors. En el món de l'escoltisme se'ls anomena CAPs. L'escoltisme, tot això ho fa des de 5 dinamismes. Nosaltres els 5 dinamismes és el petit grup, és a dir, intentem treballar en grups reduïts per tal que tots els infants puguin treure el seu màxim potencial dins d'aquest petit grup. Sovint, quan treballem dinàmiques amb grups grans, sempre hi ha el que porta la veu dominant, aquella persona que li costa més parlar. Per trencar aquests rols, treballem en petits grups perquè cadascú sigui protagonista des del seu grup i entre tots puguin construir la seva pròpia iniciativa. A part del petit grup, tindríem el progrés personal. El progrés personal és com va evolucionant aquell infant i jove per assolir el grau de maduresa que cal perquè siguin persones crítiques i compromeses amb la societat. El tercer bloc seria el compromís. Formen part d'un grup de treball, de companys i companyes, on tothom és partícip i, per tant, el compromís s'eleva a la màxima exponència on tu ets responsable de certes tasques dins d'aquest subequip i perquè tot això es desenvolupi en el projecte com toca, puguis aportar la teva iniciativa. El quart dinamisme seria el joc institucional, des del rol de la participació activa i de la maduresa, on donem petites responsabilitats a tots els infants perquè comencin a assolir el rol de participació democràtica. I llavors tindríem la fraternitat universal, on bàsicament es resumirien que tots som germans de tothom i, per tant, qualsevol conflicte que hi hagi d'haver-hi, intentar-la solucionar, on no competim, sinó que ens acompanyem i intentem fer força conjunta per poder arribar en aquest projecte que ells mateixos han definit. A partir d'aquí ens organitzem en diferents grups d'edat, bàsicament, on tindríem les 5 branques que li anomenem nosaltres, que són castors i llúdrigues, que va des dels 6 als 8 anys aproximadament, els llops i daines, que va dels 8 als 11 anys, els rangers, noies guies, que va des dels 11 fins als 14, pioners i caravel·les, que va dels 14 als 17, i truc, que va des dels 17 fins als 19, aproximadament, i a partir d'aquí entraria la següent etapa, que ja serien els CAPs o monitors, en aquest cas.
Cada branca s'organitza dins la pedagogia positiva que hem comentat anteriorment, amb els seus caps, i per tant cada curs tota aquesta infants i joves acaben sent autònoms dins el seu grup, i quan acaben els anys es va fent el moviment de cicles, i per tant sempre hi ha aquesta renovació d'infants en el mateix grup. I aquí també juguem amb el rol, no? Amb els rols de l'infant més veterà en aquella branca, en què aporta tota la bretania i la consistència de la branca, i on els que són més petits, que acaben d'entrar en aquella branca, se senten acompanyats i recolzats per aquests més veterans que porten més temps, i d'aquí la fraternitat universal i el joc institucional on tothom ha d'aportar la seva part. Com a moviment escolta català, ens organitzem en 3 entitats, bàsicament, sota el paraigua de la Federació Catalana d'Escoltisme. Tenim Escoltes Catalans, Acció Escolta i Minyons Escoltes i Guies de Catalunya, que és el moviment majoritari a Catalunya i que està més extens al llarg del territori. I l'organització territorial de Minyons Escoltes i Guies està per demarcacions, el que serien 8 demarcacions bàsicament, la demarcació de Girona, de l'Alt Ter, del Vallès-Maresme, de Nord-Occidental, de Catalunya Central, de Tarragona i Barcelonès, i Vallgab, que és Baix Llobregat, el Penedès i Garraf, i que agafarien tot el marc del territori català. A partir d'aquí, com s'estructura l'escoltisme al llarg de la història a Catalunya? Més o menys cap al 1927, això és aproximadament al cap de 20 anys que es fundés l'escoltisme mundial, va començar a haver-hi les primeres activitats a Catalunya arrel de Josep Maria Batista i Roca, que és qui va començar a formar tot això vinculat amb el moviment excursionista català. Anys després també es forma una altra entitat, que és el Bois Scouts de Catalunya, organitzats per mossèn Batlle, que ja van començar a crear sintonies en ells i a treballar conjuntament, perquè el 1936 es van unificar i van començar a treballar plegats, vinculats també amb la renovació pedagògica inspirada de Maria Montessori, i d'aquí que moltes arrels de Maria Montessori també les podem trobar a l'escoltisme. El 1939, en plena Guerra Civil, el moviment escolta es va esdevenir clandestí i es va abarcar sota el paraigua de l'Església, i gràcies a això vam poder seguir avançant el que seria la història del moviment escoltisme català. Els moviments actuals que engloben l'entitat, Acció Escolta, Escoltes Catalans i Minyons Escoltes i Guies de Catalunya, es van fundar cap al 1974, 1977 aproximadament, unes entitats i les altres. Acció Escolta va venir una mica posteriori, però va ser quan aquestes entitats van començar a treballar des de les seves pròpies vessants. Això va fer que es distanciessin entre ells, perquè cadascú treballava des de casa seva, vulgarment conegut, però va ser arrel de diferents trobades internacionals en què com a expedició catalana anaven les 3 entitats i que per tant no deixàvem de treballar conjuntament al marc de la Federació Catalana d'Escoltisme, el 2009 es van plantejar unificar les 3 entitats i construir una sola entitat que aglutinés totes les entitats d'escoltisme català. Tot això va portar un llarg treball on es van involucrar molts caps i molts responsables associatius de les entitats, i va ser el 2018 on es va portar a votació a les 3 assemblees de les entitats per veure si això realment esdevenia amb una sola entitat o se seguia treballant amb les 3. El resultat va ser que se seguien treballant amb les 3 entitats, i això sembla que hauria de provocar un distanciament, però al contrari, el fet d'haver estat treballant tants anys plegats fa que tots ens replantegem des de casa nostra què hem estat fent durant tot aquest temps, i per tant s'esdevé un nou punt d'inflexió a l'escoltisme català on les 3 entitats es repensen com millorar tot allò que fins ara estan fent, posant al centre bàsicament la natura,
feminisme, el servei o l'aprenentatge pel servei, i aquests diguéssim que serien els grans eixos que fan que les tres entitats avui dia siguin funcionant i que ens siguem plantejant una de les nostres grans fites, no? Que és deixar el món millor de com l'hem trobat i com ho podem fer perquè realment així sigui. I esperem doncs, que el nostre moviment arribi a moltes cases, que arribi a molts infants i joves, que puguin esdevenir persones compromeses i que puguem deixar el món millor de com l'hem trobat, perquè realment avui dia és una cosa que fa molta falta. I si teniu més ganes de conèixer més enllà de l'escoltisme, us animem a que entreu a la pàgina web d'escoltesiguies.cat, on trobareu diferents publicacions, la més recent, per exemple, sobre participació infantil i juvenil, on expliquem què és la participació infantil i juvenil i podeu trobar tota la informació, tant per adults com infants, perquè és una publicació on tant expliquem la part més densa, com també hi ha una part més resumida i il·lustrada, perquè els infants i joves també puguin conèixer què és la participació infantil i juvenil més enllà del que els expliquem nosaltres, i per tant us animo que entreu a la nostra pàgina web, on tindreu totes les publicacions gratuïtes i què millor que celebrar el Sant Jordi a casa podent llegir coses de l'escoltisme. Moltes gràcies.